cosa estranya. Lentament m'obria el seu abric mentre m'apuntava amb la mirada. Amb la mirada i vaig pensar: ja està passant. I m'oblidava que sóc un bon gent. Vaig anar directe al seu infern. Vam crear el racó dels infidels, sempre preparat per la batalla. A cop d'espasa li vaig pensar: no sabrà mai que...